Després de la nostra pausa publicitària havíem deixat un parell de temes a l'aire amb la nostra convidada Joana Pol, que anam a intentar esbrinar ara. Per exemple, hem parlat de Bellver, aquesta història fantàstica, no? Aquesta història que ens transporta a mons llunyans i propers, perquè una de les característiques interessants d'aquesta novel·la és que succeeixen coses a llocs de Mallorca, no? Exactament, està ubicada a Mallorca. A més, tu t'inventes una història de per què les Balears estan separades. No anirem a descobrir-ho, perquè és una novel·la que s'ha deixat llegir molt bé, és molt entretenguda, i cadascú la llegeixi, però sí que hi ha una explicació de per què les Balears no formen part d'un altre lloc i estan en una altra banda. De com se crea l'arxipèlag Balear. I ens planteja una història amb noms com en Torixant, en Bellver, Ariant, Guiomar, en Guifré de Sant Mondragó, Falcó de Sant Monàver, etc. Històries que ens parlen d'amor, que ens parlen d'amistat, que ens parlen de vida, que ens parlen de camí, que ens parlen de mort, que ens parlen de venjança. Venjança. Tot això tancat a una història que... M'en compte fer jo aquesta pregunta. Per què Joana Pol se dedica a fer aquestes coses? Què cerques? Què vols contar? Perquè jo m'imagino que sempre hi ha una cosa, un missatge, no? Sempre hi ha un missatge que un escriptor... Sí, bueno, en realitat no hi ha una intenció alliçonadora ni res, tot el contrari. L'únic que pretenc és entretenir, perquè les persones necessiten la fantasia. Però m'apareix un propòsit molt interessant, entretenir. De fet, aquest programa el fem per entretenir, amb això t'ho dic tot, eh? Jo escric fantasia perquè... Bueno, primera, perquè m'agrada llegir fantasia, m'agrada llegir moltes coses, però hi ha un tipus de lectura que és la que me fa dir-me una miqueta més de la realitat quotidiana. Això no vol dir que no trepitgin els peus en terra, perquè jo en realitat som una persona superpràctica. Però m'agrada molt la fantasia perquè és una via d'escapament de la vida moderna tan atrafegada, tan a tope que anem sempre. I aleshores la fantasia sempre te fa ubicar aquestes històries dins un món on agafes lo guapo que coneixes del món quotidià, i en la teva fantasia el reubiques i pots parlar d'històries honestes, èpiques, romàntiques... És com un petit parèntesi a la rutina, no? Exactament. Bé, he de dir que hem de tenir uns altres títols com Venganza, Venjança... Duelo d'espades en Mallorca. Sí. Aquest ja ha promet, eh? Duelo d'espades en Mallorca, eh? Flores Muertas, perquè els editaràs en castellà, aquests, no? Sí, i en mallorquí també. Ah, i també? Sí. I després hi ha Herois, Bandits i Comedians... Que tot això està escrit, no? Sí, tot això ja està escrit. Esperant publicació, jo sé que per internet hi ha seguidors, que en tens molts, i seguidores, també tens retractors que en sos que te carteges també, però clar, són coses que lleva la fama, Joana... Però són els que m'ensenyen més coses, perquè jo adoro la gent que m'apoya, i estic molt contenta, era una cosa que no m'esperava mai, però precisament un detractor injust fa que surtin els teus defensors, que no et pots tenir defensors si no hi ha un atac previ. I aleshores les dono gràcies sobretot als detractors, que moltes vegades han provocat que jo tingui coneixement que hi ha persones que m'apoyen. I moltes gràcies als detractors, des d'aquí de cap i volta. I també perquè crec sincerament que les dificultats fan que una persona tregui el millor de si mateixa. Però el que jo t'anava a dir, Joana, és que els teus seguidors te demanen ja que publiquis les parts que continuen aquesta història, no? Els farem cas. Anàvem a fer un poc més a poc, però els farem cas i ho traurem ja. Ho traurem antes de Mallorca Fantàstica? Sí. Ara parlem de Mallorca Fantàstica. És una història... Bé, antes t'ho vull dir una cosa, Joana. Tu tens el primer llibre, que és tot un èxit, que és El crimen de los dioses. No és perquè jo ho digui, sinó és perquè ho diuen les xifres i perquè ho diuen les crítiques del llibre. I decideixes treure la teva segona novel·la amb una editorial petitona, amistosa, amb una gent que confia en tu però que no té una gran empresa estructurada encara. De fet, inclús tu formes part capitalista d'aquesta empresa. Com? Per què fas això, Joana? Perquè jo m'imagino que aquesta... Perquè Bellver és una aposta molt arriscada. El crimen de los dioses era un producte tolkienià, molt comercial, que ha funcionat molt bé, però resulta que jo tinc 8 novel·les més darrere el crimen de los dioses, i estan totes ubicades dins el mateix món, comparteixen protagonistes, no sempre, però comparteixen personatges, s'entrecreuen les històries i tal. I aleshores, en un moment determinat, jo vaig pensar que aquesta novel·la que vaig escriure en 17 anys,
temps, jo ara la faria d'una manera molt distinta, i aleshores aquestes altres 8, a poc en so temps, com que jo no me pensava mai que això se pogués publicar, doncs va anar fent una evolució. I aleshores no m'ha quedat més remei que crear Bellver, que és una versió mallorquina d'El crimen de los dioses, per poder ubicar les altres 8 novel·les que venen darrere, poder-les ubicar a dins un paisatge mallorquí i amb uns personatges mallorquins. M'imagino que saps que per això potser perdràs una sèrie de lectors, no? Sí, ho sé, però confio en el producte, perquè si la trama és bona, vamos, per exemple, les versions de Romeo i Julieta, quantes versions han fetes, amb protagonistes distints, però sempre és, diguem, la mateixa trama, i és un producte que funciona, i perquè la trama és bona. Jo ara me faig una pregunta. Supos que qualcú que ens veu, si és que per la tele, que espero que sí, se farà aquesta pregunta. I na Joana, tan jove, com és possible que hagi escrit tantes novel·les? Que estàs tot el dia escrivint-te? Bueno, per començar no som tan jove, vaig començar amb 17 anys, fa 20 i pico d'anys que estic en el tema. Allò que et tirava un piropo, Joana, i no el vas acertar. Jo t'he dit jove perquè em pareixes, no? No, bueno, jo tenc 40 anys. Jove, estan d'acord amb jo o no? Jove. I bé, fa molt d'anys que estic en el tema, ja dic que és un exercici egoista escriure això, primer per disfrutar d'escriure-ho i segon per disfrutar de llegir-ho. Després, poder-ho compartir amb altra gent era una cosa que no entrava en els meus plans, però si és possible, endavant. Abans d'anar a Mallorca Fantàstica, que en parlarem ara, literàriament parlant, què ens espera d'en Joana Pol? 8 novel·les després, o sigui, no anem a xerrar del que ja tens en caixó, perquè tu ja deus estar parlant o pensant, perdona, en coses per fer tu, no?, per escriure. Estàs escrivint? Sí. I què estàs escrivint ara? Estic escrivint coses noves, ja més realistes, no amb tanta de fantasia, però també sempre comptant en l'element fantàstic, que no queda més remei aquí dins Mallorca. Però més actualitzat en els temps o qualque cosa així? I bastant més documentats en els paisatges reals, perquè jo, per exemple, he fet, des de 7 anys ençà, he fet molt d'excursionisme per aquí, per Mallorca, conec moltes coses que m'agrada reflectir. De fet, jo com a pintora i com a escriptora, tant escriure com pintar ve a ser un acte d'amor. Sobretot, m'he explicat més en termes pictòrics, el fet de, per exemple, retratar els meus fills és un acte d'amor, i el fet d'escriure damunt les coses que he viscut i que conec, i damunt les històries que potser han passat a altres persones que conec o m'han passat a mi, i que els hi afegeix la meva dosi de fantasia, no deixa de ser una miqueta un acte d'amor. Mallorca Fantàstica, una història fantàstica, valgui la redundància, que ens parla del 2007, aquest any, pel novembre, si no estic equivocat, en el qual tu duràs a Inca, bé, tu, un equip de gent encapçalat per tu, dureu a Inca tota una història, una fira fantàstica, la que la gent podrà accedir a temes i a coses i a productes que normalment no té accés. Què és Mallorca Fantàstica? Mallorca Fantàstica és un congrés i un festival de fantasia i ciència-ficció. El congrés perquè hi haurà debats, taules redones, conferències, on, per exemple, tenim conferenciants tan bons com, per exemple, Miquel Il Ferrer, que és literat físic i ha exercit professionalment com a advocat. Aquí a Mallorca el coneixen bastant. Després tenim gent com en Pol Nashi, per exemple, que és autèntic com a llop. Aleshores, aquesta gent parlarà un poquet del tema de la fantasia aquí a Espanya, els problemes que puguen tenir la gent que se dedica a la fantasia, perquè un dels problemes principals que tenim, per exemple, és que se tradueix del llenguatge anglosaxó, se tradueix cap al llenguatge castellà moltíssim de coses. Sin embargo, aquí tenim autors, tant literàriament parlant com cinematogràficament parlant, o il·lustradors, tenim gent boníssima, molt ben formada i amb molta imaginació, que fa una feina fabulosa. I no li queda més remei que escriure, per exemple, baix pseudònims anglosaxons perquè la seva obra se vengui. Per exemple, és el que li va passar, per exemple, a en Pol Nashi, que nom en realitat Jacinto Molina. I, clar, que Pol Nashi ven de más, no és veritat, Joana? Sí. Bé, tu utilitzes el teu nom, o si no tens cap pseudònim, vas amb la cara per davant, i podem dir que la tindrem a Mallorca Fantàstica en el novembre. Novembre. A Inca. Nosaltres des d'aquí, des de cop i volta, farem un seguiment en aquesta Mallorca Fantàstica, per segurament quan ens arriba, quan és una realitat, no?
I per a quando? Quan sortiràs la segona part de Bellver? Dia 20 d'abril, el senyor Pol Nashi vendrà aquí a presentar Mallorca Fantàstica i ses continuacions a Bellver. I d'allò ho saben, els seguidors de Joana Pol, d'aquesta saga, per dir-ho de qualque manera, a partir del 20 d'abril podran continuar amb les aventures d'en Turitxanti, els seus amics i els seus enemics, també. Joana Pol, la veritat és que és un plaer parlar amb tu. No ens ha cabut tot el món fantàstic de la teva vida, de la teva història, de la teva obra, o una entrevista tan petita, però sí que ens ha agradat que venguis a mostrar-nos una miqueta el que fas i per què ho fas. T'esperam una altra vegada aquí de cop i volta. Moltes gràcies. A tu, gràcies, Joana Pol, per haver estat amb nosaltres. I tots vostès ja ho saben, la lectura és molt interessant. Si, a més, es topen amb obres com aquestes, no les deixin fugir i passin una bona estona llegint. Gràcies, Joana Pol, i fins una altra. Vostès no se'n vagin, que ens queda molt de cop i volta per fer encara.